Gràcies a tots per venir, per estar aquí a la Diputació de Barcelona també, per donar-nos l'oportunitat per explicar què és el que estem fent a Sant Cugat. La veritat és que estem fent moltes coses, però intentaré ser breu, explicar breument quatre pinzellades dels projectes més interessants que estan ara en marxa, sobretot del que seria la... Més fort? Sobretot... Ah, vale. Sobretot el que seria la nostra àrea, que seria la Direcció de Qualitat Urbana. I com és important, en certa manera, que perquè siguin exitosos aquests projectes a nivell europeu o a nivell ja més local, els tres fets fonamentals que serien ja no només la tecnologia, ja no només seria també la informació, el data que podem disposar, sinó la importància de col·laborar amb diferents partners. Tot, no ho podem fer tot nosaltres, sinó que hem de buscar partners, ja siguin privats o públics, i més enllà d'aquí, fins i tot la participació ciutadana. Doncs al final els ciutadans són els que viuen la ciutat, els que entenen els seus problemes i dels quals tenim molta informació que des del nostre despatx com a tècnic municipal doncs no som capaços. A la meva presentació he fet un petit resum del que serien quatre projectes que ja han estat implantats i que han sigut exitosos, amb números que podem reflectir, quatre projectes que estem liderant des de Sant Cugat i finalment quatre projectes aprofitant l'horitzó 2020 de la Comissió Europea que estan en marxa i que esperem doncs, que donin bastants resultats. Anem per feina, no vull fer-vos entretenir. Comencem pel primer. No sé si et d'apuntar a algun lloc perquè no... Bueno, haurem d'esperar. Ara està en marxa. Gràcies. El primer de tot, del qual ens sentim bastant orgullosos, va ser el nostre pla director d'enllumenat públic. Un pla director en el qual, si bé els quatre punts que us deia abans de la participació, de tecnologia, etc, no tenen sentit o no mai aconseguirem els objectius que desitgem si no li posem moltes vegades una miqueta de sentit comú. Aquest pla director va ser el primer que vam posar en aquest sentit comú. Què és el que es va fer? Es va intentar reorganitzar tot el que seria l'enllumenat del nostre municipi, partint de la base de que no només volíem reduir el consum, sinó que també el que volíem aconseguir era millorar el servei que estàvem prestant als nostres ciutadans. Si bé es va ser aprovat el 2006, fins al 2011-2012 la tecnologia no era capaç de donar-nos aquests resultats que nosaltres esperàvem. I de fet van ser molt bons, perquè vam aconseguir un 35% d'estalvi quan els objectius inicials eren únicament del 30%. Coses importants i de sentit comú, doncs entendre nosaltres i fer entendre la ciutadania, importantíssim perquè si no tira endavant, de que no hem d'intentar fer que la nit sigui de dia, és a dir, hem de donar llum, sí, hem de donar llum per a seguretat, hem de donar llum perquè la gent vagi tranquil·la, però no hem de donar llum a la nit fent veure que sigui de dia i que la gent pugui llegir al carrer, com si diguéssim. Com a tres fonamentals, a part de tot aquest estalvi, va ser l'inici d'implantació de tecnologia LED, etc, que funciona perfectament, i per primer cop vam fer servir el que serien uns sensors que detectaven el pas dels vianants. Són aquests sensors que teniu aquí, que el que feien en un total de 300 punts ubicats al centre urbà del municipi, en aquell moment vam ser el municipi que tenia majors sensors de vianants, el que aconseguíem era baixar la regulació del flux lumínic per donar diferents nivells lumínics segons la quantitat de gent o si passava algú pel carrer. Si bé algú podria arribar a discutir el payback que donava aquesta actuació, hem de pensar que estem parlant de 300 punts de llum enfront a 20.000 que hi ha al municipi, sí que va tenir una fort component educativa, perquè per primer cop, els ciutadans van veure un servei que ells el veuen cada dia com l'Ajuntament n'estava fent un bon ús, és a dir, veien com les llums s'encenien i s'apagaven i jo tenia companys que viuen al municipi que se sentien orgullosos i animaven a altres amics a que ho veiessin. Mira, que les llums s'apaguen. Sembla algo absurd, però la veritat és que va tenir molt, molt forta, bona acollida entre els ciutadans. Crec jo que ha de ser el futur a l'hora de millorar el nivell lumínic amb LED. És el futur en el sentit de anem a fer servir l'energia quan la necessitem. És la famosa frase aquella de que el millor quilowatt no és el que ve d'energies renovables, el millor quilowatt hora és aquell que no gastem, que no utilitzem. Ningú
pot arribar a entendre o hauria d'entendre per què hem d'esperar a les 11 de la nit per baixar el flux lumínic quan en un carrer potser a les 6 de la tarda a l'hivern no hi està passant ningú, doncs redueix únicament. El gran ideal seria apagar-ho completament, però evidentment això seria ja més costós o més difícil d'entendre. Però bueno, per primer cop vam començar a entendre que si no hi ha ningú, apaga els llums, el que ensenyem a casa nostra, els nostres fills, de fet. Un altre segon, no ens ha de fer vergonya en el sentit de buscar ajuda, ja sigui pública o ja sigui privada. Les ESCOs, que molta gent ha estat en contra d'elles, a nosaltres ens va autoritzar molt. Si bé l'enllumenat públic, nosaltres com a tècnics ens veiem capaços de fer tota una sèrie d'actuacions, en quan parlàvem d'edificis municipals doncs veiem pràcticament impossible. La quantitat d'edificis, les seves casuístiques, els seus usos diferents ens ho feien impossible. En aquest cas, aprofitant unes ESCOs, vam aconseguir ja no només reduir el que seria un 32% el consum energètic dels nostres edificis municipals, sinó per primer cop poder monitoritzar les dades. No les teníem aquestes dades, algo bàsic. Si no tenim aquestes dades no podem fer res. Ara sabem en quan estem en cada moment. Podem fer una previsió, és la base de tot. D'acord? Ja us dic, un 32% de reducció, no cal que us digui que tothom va estar content a l'Ajuntament, però a diferència de l'altre projecte que us presentava, doncs no té tanta visió de cara al ciutadà en aquest sentit. Tercer, el nostre sistema de recollida. Ja no només com recollim, sinó que per primer cop vam aconseguir en el nou contracte incloure el que seria la millora contínua, d'acord? Us diria ara una altra la frase célebre aquella de que el que no és mesurable doncs no és millorable. Doncs per aquí el primer cop vam aconseguir donar o parametritzar totes les dades bàsiques amb el sistema de recollida. No només buscant la millora de cara al futur, sinó una cosa importantíssima, i és que per primer cop, en aquest sentit, podíem conèixer què és el que estava fent realment la nostra contracta. I no només per saber si estaven fent, per si havien passat les escombradores per on havien de passar, si les escombradores estaven girant, per exemple, si estan netejant realment el carrer, sinó importantíssim que per primer cop vam poder començar a instal·lar el que seria la factura variable. És a dir, jo ja no pago un cànon fix a tu com a empresa subministradora de servei, sinó que jo pagaré pel que les dades m'estan dient que és el que estàs fent. Una factura que va variant al llarg del mes i que evidentment suposa un esforç tècnic, un esforç d'anar mesurant totes aquestes dades, etc. Però em sembla que també ha de ser el futur. El fet de disposar aquestes dades no és només per millorar, sinó jo parlant des de la vessant més tècnica municipal, de poder controlar què és el que passa en el nostre municipi. D'acord? En aquest cas, doncs, les millores ja no només en la qualitat dels serveis, sinó totes les millores econòmiques respecte al que al final realment estan fent les empreses, doncs va ser també molt avantatjós. Un altre projecte molt interessant, i en aquest cas anava més adreçada, si bé us he dit al començament, que són projectes que estem portant des de l'àrea de qualitat urbana, el buscar sinergies o buscar altres departaments, buscar transversalitat dins de l'Ajuntament és importantíssim. I aquest projecte, si bé no buscava uns estalvis econòmics, sí que anava encarada sobretot a poder pal·liar aquesta pobresa energètica que tenen molts veïns del municipi de Sant Cugat, que tothom coneix Sant Cugat, pues que és amb un alt rendiment per càpita, renta per càpita, però la realitat és que no tothom té aquesta renta, sinó que hi ha barris com poden ser la Floresta o les Planes que realment pateixen el que és la pobresa energètica. Estan en zones humides, enmig de la muntanya, moltes d'elles tocant la vessant nord, etc. Doncs el que es va fer, i va ser molt encoratjador amb els serveis socials, és anar casa per casa a tots els nostres veïns i intentar buscar quines eren les seves mancances. Però les seves mancances no es mesuraven únicament en la temperatura, no es mesuraven únicament en la humitat relativa, sinó que per primer cop es mesurava amb els nivells sanitaris dels veïns, és a dir, quines eren les seves anàlisis de sang, si estava constipat, si estava, etcètera, tota una sèrie de paràmetres, de factors, si agafava una pulmonia, etcètera, que ens feien indicar que aquí teníem un problema i quin era el nostre problema. Eren petites actuacions, o millor 2.000 euros, 3.000 euros que fèiem en cada un dels edificis, poca cosa, i individualitzat per cada cas, doncs eren casos diferents. No cal que us digui que la recompensa en aquest cas no va ser econòmica, la recompensa que jo crec que va ser social i pels propis veïns de Sant Cugat de dir, ostres, saps? Vull dir, la gent que hi va treballar, pràcticament aquesta gent se l'agafen com els seus fills, els entren a casa, poden fer qualsevol cosa perquè realment
No diré que els hi han salvat la vida, tot i que sí, en certa manera, sí que han trobat pues, un confort climàtic, un confort estar a casa seva que fins ara no l'havien aconseguit i realment és un projecte bastant encoratjador. Aquests, tots aquests que us comentava ja implantats, d'acord? Amb uns resultats, amb uns objectius que s'han assolit, s'han superat aquests objectius i la veritat és que valen la pena que estiguin aquí referenciats. Però la ciutat no és un element que està viu, és un animal que no para de créixer, que no s'ha acabat d'adaptar en els nous temps i obliga al nostre ajuntament, com a la resta d'ajuntaments, a estar sempre a l'avantguàrdia i intentar treure nous projectes. Quins projectes estem treballant ara des de la nostra àrea? El primer d'aquí seria el Local Plan for Energy Refurbishment of Buildings Energy, que és lligat amb l'horitzon 2020 de la Comissió Europea, veureu que molts d'aquests projectes estan lligats, va arribar un punt que es va dir, escolta'm, per molt que jo redueixi el consum lumínic, per molt que jo redueixi el que és el consum dels meus edificis municipals, a la llarga això només representa un 1% del consum total del nostre municipi. Quan parlo d'un consum total, estic parlant no del municipal, sinó del privat. La Unió Europea és per això que està molt conscienciada que ha de fer alguna cosa, especialment aquests edificis privats que suposen pràcticament un 30% del consum energètic de cadascun dels municipis. Què és el que es va fer en aquest cas? En aquest cas, s'ha signat un conveni amb la UPC per la qual estudiarem fins a un total de 35.000 edificis i plantejarem del municipi, privats, tots ells, i plantejarem diferents solucions en cada un d'aquests edificis adaptats, doncs, evidentment, a la seva casuística i a les seves necessitats. Una altra en marxa, la resiliència, està molt de moda, el que deia abans, la ciutat està en moviment, en les tecnologies, els canvis climàtics ens afecten. Fa uns anys, nosaltres podíem, com a exemple, nosaltres els nostres col·lectors havíem de preveure, d'acord, que les dimensions d'aquest col·lector fossin únicament pel seu ús habitual. Ara no, ara tenint en compte que hi ha escorrenties, hi ha grans fortes pluges i qualsevol element climàtic pot afectar a les nostres instal·lacions i no podem quedar-nos sense llum perquè ja no suposa que no quedem llum, suposa que ens quedem sense internet, suposa que ens quedem sense les aplicacions, suposa que ens quedem totalment incomunicats, ens quedem a cegues, som totalment dependents de la tecnologia. Doncs hem d'estar preparats a aquests canvis. Des de l'Ajuntament es treballa en un pla de resiliència on tots els tècnics formen part i es busquen solucions per tot, en cadascun dels casos es fan simulacions del que podria arribar a passar i quina resposta haurien de donar al respecte. Evidentment, com el cas d'abans, nosaltres com a Ajuntament no tenim recursos, per això hauríem d'utilitzar partners, en aquest cas privat, que serien ASFUR, que tenen bastants coneixements en aquest tema i ens assessoren i ens ajuden a poder realitzar aquest pla, aquest programa, en cas no, tant de bo no sigui necessari, però hem d'estar preparats per poder dur a terme. Un altre que ha començat tot just fa un parell de mesos, que és el Smart City Sant Cugat, que és relacionat amb altres departaments, en aquest cas de telecomunicacions, en tot el sentit de l'Open Data i el Big Data, i quant a la participació ciutadana, una sèrie de 10 projectes pilots que van des de la Smart Light i Public Information, l'autobús a demanda, a la sensorització dels vehicles municipals per conèixer la qualitat de l'aire, el conèixer, i relacionat amb el projecte anterior, el que és l'eficiència energètica en els edificis privats, el Smart Social Care, també bastant relacionat, el Mòbil Digital ID, o sigui, tenir la identificació digital de cada un dels nostres ciutadans, el tenir un feedback, una resposta dels nostres ciutadans en els actes que realitzen i poder utilitzar aquests vianants o aquests ciutadans com a eines o com a sensors del que està passant. D'acord? Es basa en fer tota una sèrie d'aplicacions, d'acord, que siguin capaços de fer-se útils pels nostres veïns, us explico un parell per no allargar-me, per exemple, el Smart Lighting és una cosa tan curiosa a tothom li ha passat, que si viu en un carrer a la segona planta i té una terrassa baix d'un bar o viu a prop d'una discoteca, doncs el botellón o la forma de parlar a la gent a vegades sense adonar-se en compte doncs és bastant molest. D'acord? Doncs amb aquesta aplicació el que pretén és no castigar, no fer callar la gent, però sí donar-li un avís mitjançant pampallugues o mitjançant qualsevol acte de la llum que puguin ells percebre, de dir, escolteu, esteu molestant, sisplau, baixeu el to de veu. Doncs és una cosa més amigable, més,
més pacificador que no pas haver d'enviar la Guàrdia Urbana. I fins i tot gent que està parlant molt alt no n'és conscient que hi ha gent a dalt dormint. D'acord? Aquest seria un exemple. L'altre, el transport a demanda en aquells barris on l'autobús, per exemple, doncs no té gaire afluència, però, bueno, però les casuístiques orogràfiques del mateix fan necessària, on viu gent gran, fa necessària que existeixi aquest autobús. D'acord? Doncs potser hem de deixar de passejar ferro, hem de deixar de tenir autobusos buits pel nostre municipi, sinó fer servir aquest autobús quan realment està necessitant aquesta gent. M'entretindrien tots, però suposo que faria massa llarg, d'acord, tinc més informació per qui vulgui. Un altre que va ser presentat ahir en el nostre stand de Sant Cugat, que el teniu allà al costat, seria el CIM. El CIM seria el City Information Modeling, pels que estigueu una miqueta familiaritzats amb el BIM, val? Que seria el Building Information Modeling, d'acord? Seria el mateix però a gran escala. És a dir, és un projecte molt ambiciós i el que pretén és anem a modelitzar tot el nostre municipi. Ja no només a nivell d'infraestructures, a nivell de com per on va la nostra xarxa de clavegueram, la nostra xarxa d'aigua, les xarxes elèctriques, sinó també intentar modelitzar el que seria a nivell superficial i soterrat. D'acord? És a dir, és una plataforma integradora del que teníem abans, 50.000 plànols, 50.000 instal·lacions diferents de 50.000 usuaris, integrar-ho tot únicament en una única plataforma. No només perquè serveixi com a base de dades d'informació, sinó que també en el futur sigui una eina de treball, ja no només municipal, sinó per les empreses que gestionen els serveis en temps real. És a dir, col·locant sensors estratègicament, d'acord, podem saber, per exemple, quin és el consum energètic d'un barri, d'acord, i si el comparem amb un altre, estem bé o estem malament, d'acord? Són coses bàsiques si algun dia volem arribar a aquest 20-20-20 que tots ben signen al seu moment, però que ens hem d'assegurar que n'hem d'arribar, d'acord? En aquest cas, el CIM pues planteja aquesta possibilitat, no deixa ser un petit embrió, l'hem engendrat tot just fa ara, d'acord, però crec que té una gran capacitat, un potencial per al creixement. Ja no només per nosaltres, perquè serà una eina que no és que la vulguem nosaltres, sinó seguint l'estratègia de l'Ajuntament, que sigui algo públic, fent l'open data, que tothom sigui accessible, sinó que dona la possibilitat també de que altres startups, d'acord, puguin treballar en el respecte. És a dir, inventant-me exemples, no? Pues saber la posició de cada un dels autobusos per si jo vull anar-hi, puc sortir o m'haig d'esperar una estona per no estar fora, que fa molt de fred. La Federació Comercial de Sant Cugat de Botons, d'acord? Pues dir les diferents botigues de botons que hi ha al municipi. Els nostres companys de cultura que fan un acte, doncs poder-lo representar aquí i saber que on durarà. Tallem un carrer perquè estem fent unes obres, doncs aquí tothom podrà visualitzar-ho d'una manera molt més amigable que no pas a vegades amb una web i amb el nom del carrer, sinó aquí tu sabràs directament. Alhora, permetre simulacions. Si jo tinc aquesta línia d'autobús, escolta'm, quin consum estic tenint? Pues aquesta eina serà capaç de calcular-lo. Puc canviar-lo? D'acord? Doncs ens ho permetran. I ara sí, val? Queda poc temps. Projectes europeus que estic treballant, us en presentem quatre. El primer d'ells, el Roadmap for Energy. Molt interessant en el sentit que ens ha fet... És un projecte el que intenta fer és un roadmap, el que seria el nostre full de ruta, amb un portafoli en diferents projectes del que hauria de ser la nostra ciutat de cara al 2050. De fet, és un esforç mental en el sentit de com imagino el 2050 si encara no sé la tecnologia que hi aplicaran. Però com a mínim saber quina és la ciutat que volem deixar als nostres fills i als nostres nets. Treballem Sant Cugat en dues àrees, n'hi ha tres, en el Roadmap for Energy, Smart Buildings, Smart Mobility i Smart Urban Spaces. En el nostre cas treballem en Urban Spaces i el que serien en els edificis. Un altre, NewTrend, què pretén aquest NewTrend? Aquest NewTrend, seguint amb la idea de que els edificis privats és on està el major o un 30% del consum energètic i és el que hem d'anar a atacar, és una eina que intenta facilitar totes aquestes millores en aquests edificis que són antics i que no saben com podran arribar a assolir els objectius que ens hem marcat nosaltres. Intenta fer una visió totalment diferent del que seria el nostre disseny, és a dir, del començament. Anem a parlar, abans de dissenyar una taula com a enginyer, com a arquitecte, anem a parlar amb l'usuari, què és el que necessita, com ho podem fer, quins usuaris tens, què és el que faràs tu, etc. El que pretén aquest programa és fer aquest tipus de simulació. I si faig una actuació, d'acord, el saber què realment ens donaran els nostres fruits. El següent, el Chess Setup, intenta
amb un edifici municipal, doncs intentar aproximar-nos al Near Zero Emission Building, és intentar reduir totalment les nostres emissions energètiques, com l'utilització d'energies renovables, en aquest cas mitjançant uns panells híbrids, d'acord, que agafen fotovoltaica i també de panells solars, i alhora un megadipòsit que sigui capaç d'aguantar aigua calenta durant l'època d'estiu i que aguanti durant l'hivern i fer ús d'aquesta energia que ha quedat acumulada. I finalment l'Optimus. L'Optimus és una eina de treball ja més destinada al que serien els gestors d'edificis, que et permet, a partir de mesures tècniques que hi ha en cada, mesures tèrmiques que hi ha a l'interior, a l'exterior, humitat relativa, etc., proposar diferents plans de treball de cara al gestor energètic de l'edifici per poder donar resposta als nostres usuaris dels edificis i que sentin aquesta confortabilitat tèrmica tan necessària. Bé, potser m'he allargat una miqueta més. Agraeixo per tots vosaltres la vostra atenció a la Diputació de Barcelona i, si de cas, suposo que les preguntes aniran després per poder-ho resoldre. Moltes gràcies a tots. Nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, estem disposats a fer que totes les ciutats del nostre territori utilitzin la tecnologia i la informació al servei dels ciutadans i ciutadanes. La Smart Region s'assenta sobre l'ús intensiu de les TIC, tecnologies de la informació i la comunicació, promovent nous models d'organització més sostenibles, eficients, transversals. Noves formes de relació entre l'administració i la ciutadania més transparents, participatives, properes, personalitzades. La Diputació de Barcelona veu en la Smart Region una realitat creixent. No pretén posicionar-se com una Smart City, si és que algú mai ha sabut què vol dir ser una Smart City, però en tot cas nosaltres ara mateix no és ja que ens plantegem si ho som o no ho som, és que tampoc no tenim aquest posicionament, sinó que el posicionament és cap a intentar ser una ciutat innovadora, reconeixent que actualment no ho som o que en tot cas hi ha un recorregut important per fer de cara a arribar a ser una ciutat innovadora. Què entenem per ciutat innovadora? Doncs escolteu, a Sabadell ser una ciutat innovadora necessàriament vol dir progrés social. Progrés social i inclusió social. És a dir, la nostra ciutadania a Sabadell, potser no passa el mateix en altres ciutats, ens censuraria si anéssim a projectes d'innovació que no redundessin clarament en una tangibilitat i en un progrés social i econòmic, no? Perquè és realment la nostra necessitat. Si parléssim, doncs, podríem parlar efectivament de que la nostra necessitat és els objectius 2020 de la Comissió Europea. Segur que trobaríem altres, doncs, que potser ha esmentat abans també el tècnic o el company de Sant Cugat. Però nosaltres el nostre repte, el repte de veritat, és un repte de tipus econòmic i social, no? Com fer que Sabadell, doncs, vegi reforçada el seu teixit econòmic perquè sigui teixit econòmic del valor afegit, evitar el drenatge de talent de Sabadell cap a altres zones de l'entorn metropolità. Aquests són els nostres reptes que tenim ara mateix. I per tant, al final jo ara us parlaré una mica dels projectes d'innovació finançats per la Comissió Europea que hem fet, però sempre molt pensant en com responen amb aquest objectiu de la inclusió social i del progrés social que us deia, que és el que Sabadell necessita. I ja veureu que no és fàcil, no és fàcil, i ja ho anticipo, de traduir aquests projectes d'innovació finançats per la Comissió Europea a coses tangibles que el ciutadà percebi. No és fàcil traduir-ho a coses tangibles i és encara més complex traduir-ho a coses que el ciutadà de Sabadell arribi a percebre. Però estem en el camí i jo crec que també la meva intervenció pot servir una mica de recomanació. A lo millor si hi ha aquí algun altre municipi o la mateixa Diputació, a la que aprofito per agrair l'oportunitat que ens ha donat d'estar aquí presents i també en el córner que hi ha aquí a l'esquerra. Doncs realment és una, per nosaltres això és una cosa tangible, no? Que deia, com comentava abans, que agraïm molt sincerament. Llavors, com us deia, aquí parlaré us centrarem en dos projectes d'innovació urbana finançats pel programa Horitzó 2020 de la Unió Europea. Un d'ells és un projecte més d'anàlisi estratègica de la ciutat, una part molt important d'anàlisi i també una part final, en la que no estem encara ara, d'implementació. Després explicaré una mica en què consisteix aquesta implementació.
I després parlarem d'un altre projecte, en aquest cas és més sectorial, és el projecte Urban Wins, en l'àmbit de residus. Diríem residus, tot i que és una visió més integrada dels residus, considerant doncs, els recursos, els productes i serveis que es generen a la ciutat i, finalment, els residus que intentem que siguin els menors possibles i que s'arribin a reutilitzar. I en aquest cas, per això, doncs, m'acompanya també el Frederic Clarens del Centre Tecnològic de Manresa Eurecat, que són els coordinadors, diguéssim, de la part catalana d'aquest projecte Urban Wins, i ell explicarà més en detall l'objectiu general del projecte. Estem parlant de dos projectes, que un va començar fa 2 anys i un altre va començar el mes de juny. Per tant, no estem en fase de resultats encara, sinó que estem en una fase de ongoing, com deia abans el company de Sant Cugat, i en l'altre estem ben bé a la fase inicial. No? Llavors, per entrar en matèria, pel que fa al primer projecte que us he comentat, que és el projecte Triangulum, val? He dit que és un projecte d'anàlisi estratègica i operativa de l'Ajuntament. Llavors, el primer que vam fer, en aquest cas conduït doncs, pel coordinador del projecte, que és l'Institut de Recerca Alemany de Fraunhofer, és un repàs de lo que és l'ecosistema d'innovació de la ciutat. No? I aquí el que ens en vam adonar és que moltes vegades l'Ajuntament no sap qui són els actors d'innovació a la ciutat, o no els coneix tots. I llavors vam descobrir doncs, bueno, que hi havia al final doncs, entitats o de vegades inclús persones doncs, autònoms que estaven disposats a dedicar una part del seu temps de forma totalment altruista a pensar i analitzar com està la ciutat i quins projectes es podrien abordar per millorar o per solucionar part d'aquestes necessitats. No? Per tant, primera sorpresa, comencem a tenir contactes doncs, del món de l'empresa, fins i tot també de l'àmbit doncs, del món tèxtil. No? Sabeu que Sabadell, doncs, els que coneixeu una mica Sabadell, és una ciutat que tenia una història important en l'àmbit del tèxtil. Doncs bé, des de l'àmbit del tèxtil també es va voler participar en aquest procés de reflexió que va permetre el projecte o que ha permès el projecte Triangulum. No? Al final vam ser una trentena d'entitats. Vam també analitzar d'una forma molt, molt detallada com està Sabadell ara mateix, a través d'una metodologia, en aquest cas, importada des d'Alemanya. No diré que és ni millor ni pitjor, però en tot cas és la metodologia que marcava el projecte, la metodologia Morgenstern. I amb aquesta metodologia el que ens permet és comparar-nos amb altres ciutats o amb un estàndard europeu. No? I, per exemple, vam descobrir una cosa que no era evident, que és que el nostre problema no és la sostenibilitat ambiental, no? A nivell europeu. És a dir, al final som una ciutat, i les ciutats mediterrànies solem ser així, som ciutats compactes urbanísticament, on per tant amb aquesta ciutat més densa, el que permet és un consum d'energia per habitant i per tant unes emissions de CO2 per habitant més baixes de les que hi ha doncs, a ciutats més disperses a nivell europeu, no? I ja no parlem, doncs, a lo millor als Estats Units. Per tant, primera sorpresa, el nostre problema no és la sostenibilitat. Com a mínim, no la sostenibilitat en els edificis. En canvi, per exemple, sí que vam veure doncs, que teníem un problema o com a mínim una situació de que no teníem vehicles elèctrics. Bé, això ja ho sabíem, no? No ens va descobrir res el projecte, però sí que en tot cas, en matèria d'electromobilitat, doncs, clarament estàvem per sota la mitjana, no? Sorpresa favorable? Bé, no tenim electromobilitat, però tenim un 69% de desplaçaments a peu dintre la ciutat. Per tant, bé, hi ha millora, però bé, tenim una quota de mobilitat tova, no? com es diu, doncs, elevada. I al final tots els indicadors on sí que vam sortir per sota l'estàndard o aquesta mitjana eren indicadors de tipus econòmic, de tipus d'innovació, de percentatge d'atur, de percentatge d'empreses innovadores. Per tant, ens va obligar una mica a canviar de xip i dir, escolteu, potser en els últims anys hem posat molt l'èmfasi en l'energia, en l'eficiència energètica, però realment tenim el problema aquí o el problema està en un altre lloc, no? I vam veure que efectivament doncs, el problema potser estava en innovació econòmica, innovació social, transparència, participació ciutadana. Això ens va orientar una mica, no? Fruit d'aquest procés van sortir una llista d'idees.
En aquest cas, doncs, tot això que estic dient està pagat per la Comissió Europea. Tot aquest procés de reflexió, d'anàlisi, està pagat per la Comissió Europea, aquest procés de disseny, per tant, molt bé. També molt important remarcar el que és la transferència de coneixement que això implica. No? De vegades en els municipis estem una mica tancats en nosaltres mateixos i en els ajuntaments estem una mica tancats en nosaltres mateixos. Aquests projectes ens possibiliten als tècnics municipals entrar en contacte amb empreses, entrar en contacte amb centres de recerca, habilita un espai fora de les cotilles de la llei de contractació pública, perquè ens regim per la normativa europea, que ens permeten un intercanvi amb centres de recerca com Eurecat o com Fraunhofer o amb empreses que no podríem tenir si ens haguéssim de regir per la llei de contractació espanyola. Per tant, aquest ja és un primer punt positiu. Jo us diré allò a títol personal que gran part de les coses que sé d'innovació urbana, que no són gaires, les he après a través d'aquests projectes. Per tant, l'impacte, i no només jo, sinó totes les persones que, de l'Ajuntament que hi han participat. Per tant, té un punt positiu participar en aquests projectes d'Horitzó 2020, que és una transferència clara de coneixement cap als tècnics municipals. Però això no n'hi ha prou. Quan anem amb un polític i li diem que aquests projectes han servit perquè nosaltres en sapiguem més d'innovació urbana, està bé, però el primer que ens dirà el polític és i el ciutadà què? El ciutadà realment té alguna tangibilitat d'aquests projectes? I ens en vam adonar que potser no s'havia posat prou l'èmfasi en aquest aspecte. No? Llavors el treball que estem fent ara en el projecte Triangulum és de realment, i en l'Urban Wins doncs és el que també haurem de fer, és donar-li aquesta tangibilitat pel ciutadà i veure què és el que realment el ciutadà considera tangible. Potser el ciutadà l'eficiència energètica no la considera un resultat tangible. Potser el que considera tangible el ciutadà és que se li donin més opcions de participació. Per exemple, hem de veure-ho. O que fruit d'aquests projectes es creïn llocs de treball. Per tant, hem d'analitzar molt bé, primer, si el projecte és tangible pel ciutadà i si és el tipus de tangibilitat que el ciutadà ens està demanant. No? Bé, tot això per arribar a la conclusió, en el cas del projecte Triangulum, d'aquestes idees de projectes que van sortir i que algunes les veureu aquí, bé, no les veureu gaire perquè estan una mica en petit, però sí que només en detallaré algunes idees de projectes que ara tenim l'obligació de portar a terme, no? i de veure com les implementem. Dir que la Unió Europea ens paga el disseny, però no ens paga la implementació. És a dir, nosaltres en aquest projecte tenim un rol de ciutat follower, de ciutat seguidora, i tal com està configurat aquest programa, no ens paguen ni un euro, o pràcticament ni un euro, per implementar aquests projectes. Només ens paguen per dissenyar-los, per pensar-los, però no per implementar-los. Per tant, ens hem d'ocupar nosaltres de veure com finançarem aquests projectes i no és gens fàcil en aquest aspecte. Cito alguns exemples. En citaré un perquè és un projecte que ja tenim engegat i esperem que surti i que s'acabi implementant, que és el mapa del potencial de producció d'energia solar fotovoltaica a la ciutat. Val? Per tant, és eficiència energètica, té un punt de tangibilitat perquè al final a la ciutadania de Sabadell li interessa saber si el seu edifici es pot instal·lar una coberta fotovoltaica, per tant, és una cosa que no és de gestió interna municipal, com ens passa a vegades en aquests projectes, sinó que té un retorn ciutadà. Però és un projecte que quan va sortir, el primer que vam dir és, escolta'm, l'Ajuntament no té diners per pagar-lo. Aquesta sol ser una resposta bastant habitual de l'Ajuntament. Vull dir, escolta, jo això no tinc diners per fer-ho. Tinc diners per mantenir l'enllumenat públic, com a molt, per mantenir els semàfors, però per realment millorar i fer un canvi en projectes d'innovació, tenim el finançament, moltes vegades la resposta és que no. Val? Per tant, ens hem de buscar la vida per trobar altres modalitats. I aquí què vam veure? Pues, escolta'm, la gent de Fraunhofer van aixecar el braç i van dir a Alemanya hi ha unes subvencions d'un organisme que financen aquest tipus de projectes, però per empreses. Per empreses. Llavors vam dir, hòstia, per empreses no, nosaltres no som una empresa. I després ens van dir, no, però és que a més hi ha un programa bilateral d'aquest organisme alemany i Acció, Agència de la Competitivitat de Catalunya, que va a finançar aquest tipus de projectes, però també són per empreses.
Pues escolta, nosaltres no, això no, no ho podem, no en soluciona res, no? Però no, llavors vam veure que en el procés que nosaltres havíem fet participatiu del Triangulum, hi havia una empresa que justament estava fent una part d'aquest projecte. I vam parlar amb ells i ens van dir, escolta'm, encantats. I a més tenim un altre partner català que pot completar, et pot instal·lar els comptadors que tu necessites per estimar aquest potencial solar fotovoltaic. I al final vam acabar dissenyant aquest partenariat, si es vol dir així, en el qual l'Ajuntament de Sabadell com a institució no rebrà un duro, sinó que seran les empreses les que es beneficiaran d'ell, però acabarem, si Acció i l'organisme alemany ho financen, tenint aquest mapa solar fotovoltaic de Sabadell canalitzat per aquestes empreses. Per tant, aquí hi ha un model que és transparent i que no té cost per l'Ajuntament d'implementar determinats tipus de projectes, no? I el senyalo només com una modalitat que ens agradaria potser seguir treballant, no? Citaré només dos o tres projectes més i llavors ja conclouríem aquesta part del Triangulum i explicaríem l'altre projecte. Tot el tema de la videoconferència, d'acord? Tenim un repte que és com aplicar la videoconferència en els serveis municipals. Estic parlant d'àmbit de salut, d'àmbit de serveis socials, d'àmbit de policia, de seguretat ciutadana, altres aplicacions, atenció ciutadana. Bé, tenim aquest repte. Estem en una fase inicial, encarregarem un estudi per veure quines són les potencialitats, però estem oberts, evidentment, a partenariats en la mateixa línia aquesta del mapa solar fotovoltaic amb empreses i amb centres de recerca per seguir avançant en aquest camí. Un altre exemple seria la vegetalització i agricultura urbana. Tenim a Sabadell, pel nostre passat industrial, indústria tèxtil, a vegades naus industrials que ara mateix no s'estan utilitzant. Voldríem lligar el concepte de vegetalització i agricultura urbana amb naus industrials i amb recuperació d'aigua pluvial i residual. Un altre repte que tenim per davant. I per últim, esmento un altre projecte, el de lo que és una plataforma de reserva d'espais buits. Sabem que els edificis han de tenir a partir d'ara una concepció modular, que hi ha edificis que estan en desús durant una part del dia. Volem posar en comú tots aquests recursos d'espai en una plataforma digital i que pugui haver això, una reserva d'espai que pot ser per funcions d'oci, per funcions de feina, per funcions culturals. Aprofitar molt més aquest espai que ja està construït en lloc de construir nous espais, no? De construir nous edificis. I creiem que aquest també és un subprojecte dintre del Triangulum que pot ser interessant de cara a futur. Per tant, acabant amb aquest exemple que us deia de l'APP o de la plataforma de reserva d'espais buits, el repte de cara a futur en el Triangulum és molt clarament implementar aquestes idees de projectes que han sorgit, no? Que no es quedi només en una fase de disseny que està pagada per la Comissió Europea, sinó que aconseguim establir aquests models econòmics que ens permetin tirar endavant aquesta 10-14 projectes a Sabadell. I passem en el següent, que és l'Urban Wins. D'acord? L'Urban Wins, faré només una introducció d'un minut. Repte molt més concret, estem parlant de residus, estem parlant de que ara mateix a Sabadell la gestió dels residus és lineal, no és circular, no estem en una òptica circular, tenim un 70% del residu que no recicla, per tant, bé, tenim un problema a nivell de reciclatge. El residu fins ara s'havia analitzat d'una manera molt de servei municipal. Anem a obrir una mica el focus, pensem en metabolisme urbà, pensem no només en el residu, sinó també en el recurs, és a dir, quins recursos entren a la ciutat, quins productes i serveis es generen a la ciutat i d'aquí quins residus es generen i d'aquests quins es reciclen i quins es perden, no? I a partir d'aquí com podem millorar la gestió dels residus, acabar evidentment reutilitzant més, acabant tenint aquesta circularitat en la gestió dels residus i la reutilització. Llavors el Frederic, no, us explicarà més en detall els objectius d'aquest projecte.
Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies a la Diputació de Barcelona per poder presentar aquest projecte, que és un projecte europeu on participa l'Ajuntament de Sabadell, també participa l'Ajuntament de Manresa, el Consorci de Gestió per als Residus del Bages, tenim com a experts externs l'Agència de Residus i la pròpia Diputació de Barcelona, i bueno, en general són 27 partners de 6 països europeus. Bueno, aquest projecte es diu Urban Wins, el que volem és acabar desenvolupant i testant nous mètodes o plans estratègics per a la gestió de residus urbans, no vol dir ni municipals ni domèstics. Tenim una visió molt holística i, com ha dit l'Oriol, doncs volem anar a tots els fluxos de materials que entren i surten de les ciutats. Això és un projecte que, com ha dit, va començar el juny del 2016, que durarà 3 anys fins al juny del 2019. Com ho fem? El projecte té tres potes bàsiques. La primera és la recerca, la investigació, la innovació. Volem aplicar la metodologia doncs, Material Flow Analysis, Urban Metabolism, Cicle de Vida, la metodologia també d'EPSIR, totes de reconegut ventall i reconegut, per acabar entenent com són aquests fluxos de materials que entren i surten de les ciutats, buscar quins són els punts més crítics, buscar quins són els impactes més grans per buscar elements on les ciutats haurien de focalitzar més els seus aspectes per revertir un canvi a la societat més gran o de forma més ràpida des d'un punt de vista científic o, diguéssim, analític. Què passa? Moltes vegades això no és suficient. S'ha de connectar amb la ciutadania. Un bon pla de gestió de residus es basa en que la societat, amb la gent, la població, el faci cas, se'l faci seu. En aquest projecte, l'altre gran pilar que té és la participació ciutadana. Està previst fer unes àgores, és tota aquesta part que posa la participació de stakeholders, on volem involucrar la ciutadania, entesa la ciutadania, doncs des del comerç, les indústries, la població, associacions, en el desenvolupament del projecte perquè puguin avaluar, perquè puguin participar, se'ls pugui explicar les conclusions que hàgim arribat d'aquest estudi analític per buscar la seva opinió, per acabar trobant quines són realment aquestes prioritats. Pot ser que veiem des d'un punt de vista analític una prioritat, però la gent en percebi una altra. S'ha de buscar quin és el bon acord perquè després la solució sigui la més definitiva. La tercera palanca que té aquest projecte, i és la més, de més rellevància de cara a la ciutat que participen com a pilot, és el desenvolupament i implementació d'aquestes estratègies. Es buscaran estratègies tant de com fer noves campanyes de comunicació, noves mesures legislatòries o regulatòries, mesures d'implementació de sistemes de gestió públics per mirar que això acabi repercutint en una millor gestió d'aquests residus urbans o domèstics. Com ho farem? Com hem dit, la primera palanca és aquesta que us dèiem. Vull dir, volem entendre què acaba menjant la ciutat, fent aquesta analogia, què acaba digerint, què acaba llançant. Hem d'entendre bé com són aquests fluxos. Per millorar-ho, per anar més enllà, no ens podem quedar amb un percentatge de recollida selectiva o un percentatge de gestió. Hem d'entendre d'on venen, per què venen, quan són diferents. Amb totes les ciutats que tenim, hi ha diferents aspectes que siguin metodològics, diferents aspectes que vinguin de culturals, regionals, locals, temes de turisme, temes de diferent ubicació, hi ha ciutats del nord, de l'est, mediterrànies. Hem d'entendre tots aquests principis. Quan ho entenguem, podrem generar elements disruptors o diferenciadors dels plans actuals. Com us hem dit aquí, el segon pilar és aquest. Volem parlar amb tothom. Hem d'agafar les experiències, les perspectives de tothom. Des d'aquest punt de vista animem doncs, aquí tots els altres ajuntaments que puguin haver-hi, altres stakeholders que vulguin participar en el projecte. Estem oberts, volem parlar amb tots ells, volem involucrar, perquè la forma de fer-ho avançar és una participació de tothom. Si estem oberts a col·laborar amb altres ajuntaments que participaran on es pugui després aplicar aquest tipus d'estudis. Aquí acabarem fent aquests 8 plans, aquestes 8 proves pilot o 24 proves pilot, perquè cada ciutat en farà 3, on acabarem provant els resultats o les conclusions que hagin pogut derivar, com dèiem al principi. Com us he dit, doncs aquí comptem amb 20 experts que són membres d'aquest External Advisory Board, doncs la Diputació de Barcelona que ens acull, l'Agència de Residus, com ja he dit, ho són, dins altres doncs, estaments europeus i d'altres països.
Què tindrem? Què tindreu alguns si sou com a ciutat? Doncs acabarem generant una sèrie de toolkits, una sèrie d'aplicacions, una sèrie de recomanacions de com podem aplicar a les conclusions que hàgim arribat, com s'haurien potser de desenvolupar aquests nous plans estratègics, com es poden anar fent avenços. Ja hi ha molta feina feta, partint de molt bona feina feta en els darrers anys per moltes associacions, per molta influència. El que volem és canalitzar aquests estudis, canalitzar el coneixement que es genera, integrar-lo en diferents països per poder fer un següent pas més endavant. Aquí la recerca moltes vegades és un pas a pas, no és un gran salt, sinó és anar avançant de mica en mica. Llavors, qui som? Ja ho hem dit, vull dir, som 27 partners de 8 de 6 països diferents, està la xarxa ICLEO i europea, d'Itàlia, Portugal, de Romania, de Suècia, de Portugal i Espanya. I aquí, com us he dit, doncs, del cas d'Espanya, estem centralitzats, tots els socis som catalans, som l'Ajuntament de Sabadell, l'Ajuntament de Manresa, el Consorci del Bages i nosaltres com a Eurecat CTM, que liderem. Quines són les tasques que es vol centrar aquestes ciutats o aquests tres agents participants? Doncs com podeu veure aquí, Sabadell vol intentar fer que la ciutat sigui més sostenible i acabar generant una mica una plataforma online que permeti tendir cap a aquesta economia circular. Vull implementar solucions que acabin generant, el que es vol sobretot és generar més residu, donar més valor, allargada de la vida útil a tots els recursos que entren. Al final la millor manera és això, si un recurs entra, que entra perquè sigui necessari i doni les màximes voltes possibles generant el mínim impacte. Aquí, si la vols explicar tu o... Bueno, ara estem en una fase, no, de lo que és la identificació dels actors en l'àmbit de residus, no? Abans us comentava un projecte més estratègic com el Triàmbulum, aquí en un àmbit més específic, doncs intentar identificar qui són els actors, no, el que es diu en anglès els stakeholders, que estan vinculats amb aquesta gestió de residus i gestió del metabolisme urbà, que és una cosa més àmplia, eh? És a dir, estem parlant de que doncs aquí hem d'implicar els supermercats, hem d'implicar els restaurants, hem d'implicar tots aquells que generen residus, però també, per exemple, hem d'implicar doncs les empreses de construcció, no? Perquè al final una part important del consum de recursos doncs pot venir de la construcció, de la rehabilitació d'edificis. Per tant, ja començar a pensar en aquesta òptica de residu com a recurs, una cosa molt més àmplia que no purament recollir la brossa i en el millor dels casos reciclar-la, no? Per aquest motiu, doncs, bueno, farem aquestes àgores online i àgores presencials, perquè també aquests stakeholders, aquests actors, puguin dir-hi la seva, no? Evidentment, doncs, el món dels residus, doncs, és un món que toca molt de prop la gent. No és el mateix recollir la brossa porta a porta, dos cops per setmana, que doncs el sistema que funciona en la majoria de les nostres ciutats, que és que la gent pot llançar els residus quan li dona la gana i els pot reciclar o no, i bueno, això no té cap sanció, no? És a dir, les modalitats de gestió de residus és una cosa molt sensible, també els costos, les taxes que s'aplica sobre això, i és important donar la veu amb aquests actors urbans. I aquest és el procés que estarem ara, que entenem que és un procés doncs analític i que després doncs es complementarà en la segona part del projecte amb mesures concretes de millora. Una d'elles és aquesta plataforma digital que començava el Frederic d'intercanvi, que si em permeteu doncs la simplificació ve a ser com un Wallapop local. Però creiem que és important també per reforçar el sentit de comunitat, no? És a dir, creiem molt en crear aquest tipus d'àgores, aquest tipus de plataformes que ajudin a crear aquest sentit de comunitat. Tens alguna? Sí. En el cas de la ciutat de Manresa i també del Consorci de Gestió de Residus del Bages, els seus objectius principals, hi ha tota aquesta part comuna de les àgores, de recollida d'informació, de selecció de tots aquests agents implicats, agents interessats en la millora de la ciutat, amb el fet de millorar, i es volen centrar en el que és la millora de la gestió de la fracció orgànica, tant en recollida com en gestió, com en tractament, amb la part del que hi ha el Consorci de Gestió de Residus del Bages. Doncs, o sigui, tenim una ciutat centrada en uns fluxes més materials, més de l'ús de maquinària, de reutilització, de bascanvi,
i una altra ciutat doncs, centrada en la millora d'aquesta fracció orgànica, que és una part important dels residus domèstics, però com us hem dit al principi, el projecte té una visió molt més holística i no vol cobrir només el residu domèstic, sinó tots els fluxos materials que entren i surten de la ciutat. Val? Estem ja tenint una bona repercussió i us animem doncs, a tant a seguir-nos en el projecte, a involucrar-los, a totes les altres ciutats o gent que puguin participar, doncs, a contactar i anem sumant esforços. I moltes gràcies per la vostra atenció.